La sardana és una dansa viva que es manifesta a través de l'activitat lúdica de milers de ciutadans de totes les edats i condicions. Prop de 500 associacions treballen amb rigor i modernitat per a la difusió de la música i la dansa de la sardana. L'obra del Ballet Popular, la Unió de Colles Sardanistes, la Fundació Universal de la Sardana, la Federació Sardanista de Catalunya o la Federació Sardanista del Rosselló, entre altres, coordinen al llarg de l'any més de 5.000 activitats sardanistes, entre plecs, concursos, diades i concerts. A més, els valors simbòlics de la sardana es promocionen fora dels països catalans amb les convocatòries regulars dels casals catalans o amb l'Aplec Internacional de la Sardana i la Cultura Popular que se celebra cada any. La cobla, com a conjunt musical, també sedueix arreu del món. I així podem esmentar cobles com la Principal d'Amsterdam, creada el 1987 pel músic holandès Rolf van Crevel, o la Principal de Caracas, creada el 1996. La sardana també és present al món a través de les obres d'artistes universals com Matisse, Nogués, Casas, Picasso o Tàpies. La sardana ha estat present als Jocs Olímpics de Barcelona, als d'Atlanta i als de Sydney. Als d'Atlanta, l'any 1996, la Fundació Universal de la Sardana va promoure la Ballada dels 5 continents, en què dansaires d'arreu del món van ballar una sardana com a símbol de solidaritat de tots els pobles i de totes les cultures. La sardana aporta a la cultura universal un aspecte molt important, jo diria, no? I alhora molt simple. Aporta la manera de fer d'un poble. Aporta aquesta obertura, que encara que no ho sembli a nivell formal, té la sardana. I recordo les meves paraules d'abans quan deia té l'obertura de que l'energia es troba al mig i surt com un paraigües cap a fora, arriba a tots els espectadors, sí? I, per altra banda, aquesta energia que passes amb el contacte de les mans, no? És un model, jo diria, bastant únic en aquest sentit. Tothom hi té cabuda. Ningú n'és exclòs. Cap dels dansaires destaca per damunt dels altres. Els dansaires ballen acordats amb un mateix fi. Les característiques estètiques i simbòliques de la sardana ens parlen de fraternitat. La sardana és la dansa universal de la solidaritat.